Bé, molt bones tardes a tots. Moltes gràcies per vindre a este acte un dia un poc complicat, com avui, dia de les fogueres de Sant Jordi i de les fogueres. Avui anem a fer una taula redona sobre llibres de falla i el seu disseny. Jo crec que és un tema molt important i més enguany que Xati va apostar per un premi que és el primer mata de cara després per a l'Alberto de disseny. Tenim a dissenyadors a la taula, tenim el president de les falleres, tenim a Alberto, que és vicepresident de la Junta Local Fallera, i tenim a Rafa, que és coordinador del llibret. Presentaré breument a cadascun d'ells, faran el seu parlament i després tindrem un torn de preguntes perquè no us obligueu i que siga una taula redona dinàmica, que puguem participar tots. En primer lloc, Hugo Morte és president de la recentment constituïda com a Federació de les Lletres Falleres, en la que es donen diferents premis als llibrets i on en realitat va acollir recentment també el Premi Climent Mata. També és faller i peça clau de la falla al Mocador de Sagunt, un llibre que sempre està al capdavant dels premis de la Generalitat Valenciana, i va parlar-nos un poc sobre l'evolució de la qualitat dels llibres de falla des que ell està en la Federació, en les Lletres Falleres, i de la unió entre cultura i festa que fa que aquests fulls siguin més importants, si calen. No sé què dir-ho. Hugo. Hola, bona nit. En primer lloc, agrair l'assistència i a la falla de Castobar que pensen en mi en un possible ponent. Bueno, jo humilment vaig a traslladar un poc el que era la meva experiència amb el llibret i un poc el càrrec del president que se me queda hasta gran, no? Perquè el president pensa que soc un membre actiu, que soc un activista cultural de les falles, que estic organitzat, estem organitzats en una federació i que tenim un objectiu comú que és promocionar la nostra llengua al món de les falles i com a llibret com a vehicle de comunicació. Però bueno, després dels càrrecs i tot, que suposo que per un periodista serà important dir-ho i tal, però a mi no és res important. Jo tinc la meva faena, jo soc un friqui faller, que encanta les falles i visc les falles com jo crec que han de vivir-les. I bueno, primerament, si vols comentem un poc de la meva experiència en el llibret, assegut sempre a través de la meva falla. Jo tinc 42 anys i soc 42 anys de la mateixa, és la falla Mocador de Sagunt. Ja en l'any 82, en el concurs que organitzava l'Ajuntament de València, guanyaren mon pare i els amics, tenen un llibret i guanyaren el primer premi. I els xiquets m'amanen tot això de la cultura del llibret, perquè guanyaren i ens conten com a anècdota que anaven tots endolçant i tal, i endolçant tal en el 82, que no n'hi havia molt. Tocar música per València, la indumentària que portaven, que nosaltres no anem sempre en el típic traje de Saragolla col·lectiu, nosaltres anem en blusó, mocador al cap, i exacte, anem molt llauradors, perquè la nostra falla és una falla de llauradors. I totes aquestes anècdotes, la segona generació de la falla, ja veus tu que soc un abuelo, però bueno, la segona generació ja teníem aquesta inquietud del llibre de falla, que començàvem a treballar el llibret, hi havia una efemèride del 25 aniversari del primer premi a València, ja començàvem a cuidar-lo fins a l'actualitat. Sí que és de veres que la Generalitat Valenciana ha tingut a bé guardar-nos en els primers premis, estem molt orgullosos, ens han portat molts, tots els segons i tercers, lògicament. I jo crec que estem en família, no? Podem així anem a ficar cera, que si no es queda molt avorrit. I només, com veiem en el Mocador un llibret, sempre començàvem en una cita latina, que era el verba volen escrit manen, les paraules volen i l'escrit queda, la falla es crema i el llibre queda. I aquesta, diguem, aquesta frase, aquesta paraula, aquesta cita, desenvoluparem un llibre. I el llibre que ha de tindre un continent i un contingut interessant, actual, en valencià, faller, inèdit, d'investigació, d'opinió, i òbviament cada vegada que avançàvem teníem més amistat en una mica que tinc al costat que ja parlarà ell, que era el continent, perquè no cuidem el continent. I Miquel, que és una persona a més professional del disseny, començar a dissenyar el llibre fins que a l'actualitat per a mi fa una xolles literàries, però en continent també, ja sabeu que este llibre de pesar. Aleshores el llibre continent més contingut igual un bon producte.
Després faig una xicoteta d'introducció perquè com ja hem coordinat els llibres ja parlaran de tot com internament, exactament. I clar, com aquesta inquietud cultural, no solament en el llibre, perquè no fem alguna més i organitzem un premi literari, el millor assaig de la Comunitat Valenciana, publicat en un llibre de Falla. S'alineaven en la política cultural, en l'activisme cultural de la Falla Embocador i en pasta. I a més era una falla que volíem premiar a una altra falla. Si penseu un poquet, quants premis n'hi ha que una falla premia a una altra falla en diners? Cap. I així són... Són falleros, són falleros. Aleshores, fa 6 o 7 anys ara organitzem el Premi Embocador per a la Comunitat Valenciana i l'Emili Llueca per a les falles del Camp de Morne, de la Federació Junta Fallera de Salut. En dotació econòmica, amb el suport de l'Ajuntament, encara no ens han pagat el del guany, també n'hi ha que dir-lo. I dins d'aquest premi detectem que hi ha altres comissions en tota la Comunitat Valenciana que tenen la mateixa inquietud i aquest activisme cultural mitjançant el llibre i s'ajuntem i formem la plataforma de les llibres. I a la resta més o menys se constituïm en federació i després un poc intentarem profunditzar si voleu o si no qualsevol cosa estem així. Jo de moment vaig a parar, perquè a mi el que m'agrada és que participi, si tira així la xapa, de este tio torrós que avorrit, que sí, parlem, se fa una cerveseta mestral i anem fent divertit. I això és un poc la meva, la vivència al voltant del llibre que ha tingut fins a l'actualitat, des que vaig néixer. Molt bé, moltes gràcies. Primer ponent, anem a veure el segon. Alberto Villanueva Alberto és veí d'Espanyoleto, però avui està així com a vicepresident primer de la Junta Local Fallera de Xàtiva, ha sigut dels 2 últims anys, però ja ha hagut 4 anys de local fallera, i ens vam parlar un poquet del Premi Climent Mata, que aquest any s'ha instaurat en Xàtiva i també a nivell autonòmic. Tenim així a l'empresa que l'ha guanyat, ens parlar un poquet de com ha sigut. I es parlarà un poquet d'això del nexe que ha hagut entre Junta Local Fallera i les falleres per a clavar el cap en les falleres, que jo crec que és una fita important. Alberto? Primer que res, moltes gràcies també per convidar-me a aquesta hora. Pensava algú que anava a parlar un poquet dels premis de llibres falleres. Va després. Va després. No ens ha fet cap. Hasta les 11 m'han dit que estem passant. Bueno, entonces yo simplemente comentar lo que está en el PP, el Premi Climent Mata, que vamos a estrenar en guany. Sí que volia dir que el nexe que ens va unir en Lletres Falleres a través de la Junta Local, en aquest cas va ser Rafa, i que sí hem d'aprofitar que tinc que ser costat de donar-li gràcies perquè va ser ell que ens va presentar a la Junta Local en Lletres Falleres i gràcies a això vam aconseguir fer el premi a nivell autonòmic i a nivell local. Recordo aquella primera reunió que vam fer un tercer grau. Era un tribunal, Perquè si trobeu era una tauleta de 4, era l'interès contra mi, preguntant per saco. Vaig ser prou aquella reunió, gràcies a allò vam fer el Premi Climent Mata i el Premi Climent Mata, com sabeu, és sobre disseny i maquetació. En ell es valora tots els aspectes de disseny que nosaltres quan vam estar parlant amb Rafa i la resta de membres de Lletres Falleres i veiem que hi havia un buit un poquet en els aspectes que s'estaven premiant. Després ho contarà també Hugo Millor, però s'hi ha poesia, s'hi ha assaig, se premiava la coherència, se premiava la portada, en fi, i la veritat que el disseny és una cosa que costa molt i que també després parlarà no estava valorat, o no estava premiat. Es valora però no estava premiat. Llavors vam veure que era una opció. I res, ja vam anar. Vam tirar l'any passat la primera any que ho fem i la veritat que molt contents perquè la participació ha sigut molt bona. A nivell local han sigut uns 10 falles més que han participat, que a veure si guany no siguin totes o que totes, el primer que faig el llibre, i a nivell de Comunitat Valenciana han sigut 42, amb la qual al final han sigut unes 52
dos comissions que està molt bé. Entonces, que col·labora. No, perquè està molt per a primera esta categoria. I res, bueno, sí que voldria animar, com estava dient, el reste de comissions, en aquest cas sí que vol participar, però tornar a convidar que participeu, que participeu a la resta, i res, en ella, com bé sabeu, se valora tot el tema de la maquetació i se deixa, diguem, a banda en la part literària, se deixa a banda per els premis. Només se valora estrictament la part de maquetació i contingut, il·lustracions, Celebria. I, bueno, simplement, me queda explicar el per què li van ficar el premi Climent Mata, el nom. Com sabeu, el nom Blai Weber l'han gastat moltíssimes vegades, tot referent a ell, jo crec que l'han gastat moltíssim, de la droga, de la memòria, en fi, el coneguem. Però, com sabeu, van ser 3 anys de falles, 3 anys de llibrets, però després va haver un paró. Va haver un paró i va ser Climent Mata, en el 1932, qui va fer que tornaren les falles de sempre. Ens volien reconèixer esta cita i vam pensar, Rafa va ser l'autor de la idea, de posar-li el nom de Climent Mata. Climent Mata era el director de la música vella, i és el que se li va córrer en aquell any fer una falla i que la van reconstruir la falla i a partir d'aquest any va tornar a dir les falles de Xàtiva. Està considerat com el primer faller de Xàtiva. 50 anys després, la Junta Local Fallera el va anomenar com el primer faller de la ciutat. I aquella idea ja, el següent any ja van ser 4 falles i el següent any, i des d'entonces, excepte època de guerra, tots els anys han tingut falles. Per això volíem donar-li el nom al premi. A més, també tenia una acadèmia de dibuix, estava molt relacionat amb el tema de portades, que va fer moltes, inclús han copiat d'altres anys, de la Junta, de les primeres. I per això vam voler ficar-li un nom de... De família, sí, de Mata? Vivís encara en esa vida? Sí, vam parlar de aquesta... I continuen la tasca de tot el seu... Sí, que és de la pintura, que és de dibuix. Pues és molt interessant. No, ja la crec. Està demanant per esto. Sí, vam parlar de A més és que la vida ha d'estar supercontenta i... Bueno, perdó. És molt que tenia un premi a nom de familiar. I res, la veritat que la relació amb Lletres Faller és estupenda. Enguany continuem, tornem a treure el premi. Ja direm Lletres Faller des de quan se fa l'acte i quan es comença tot. Això ja cosa que el president ho diga, si no, ja ho direm. I crec que res, nosaltres que ho deixi així a mitja i després d'anar és que veritat? Sí, ja ens arrem tots. Intriga. De la poesia. Bé, anem al tercer, Rafa. Rafa Tortosa ja hem dit un parell de característiques d'ell. Com sabeu, és una eminència del món de llibres fallers. Una eminència, Rafa, no és una eminència. Col·labora habitualment en llibrets arreu de tot el territori valencià, ja siga en Algira, Cullera, Sagunt, València, i tots el busquen per fer una col·laboració en el seu llibret. I a més és faller i coordinador del llibre de la falla Joan Ramon Jiménez, des de Xàtiva, i director del Servei Cultural El Vent del Foc, que aquest any ha complit el seu 10è aniversari i volem felicitar per aquest aniversari. I es va explicar un poquet també com es coordina un llibre de falla que sempre és capdavanter als Premis de la Generalitat i que aquest any ha aconseguit el 5è premi per la promoció del llibre de València. En primer lloc, donar l'enhorabona a la falla Serra Estoval per aquestes iniciatives d'estrenades culturals. Espero que al llarg dels anys sigui un referent, un punt en la cultura no només xàtiva, sinó a nivell autonòmic. No sé, que he dit moltes coses, però bueno, vaig a començar amb un poc.
el primer contacte que tinc en un llibre de Falla és l'any 94, quan en la Falla normalment estava fent la coberta en Risolves, un gran il·lustrador reconegut, tots l'han reconegut per tots els llibres de Valencià de l'editorial Coromera, la majoria han estat dissenyats per ell. I de fet, l'anècdota no, la veritat és que aquestes cobertes a la Falla no costaven un duro, va fer 4 o 5, però sí que se pagaven i després qui la pagava se la quedava, no? I estava per ell repartit per molts comerços estan les cobertes dels llibres de la Falla econòmicament. Va ser un hàndicap que no n'hi havia coberta i jo, un xaval de 14-15 anys, vaig fer una coberta i el president va dir pues vale, pues la posem. I és el primer contacte que tinc un llibre de Falla. A partir d'ahí ja vaig començar a pertànyer al Consell de Redacció, a clavar-me, l'època fogar-se, no? I després dels 3 anys que vaig estar en l'Agència Local Fallera, en el 2002 vaig tornar a la Falla, ja no sé, amb més ganes de fer coses i juntament amb l'amic meu Guillem Pérez, que ho agraeixem, vam començar a fer un producte no només de la part gràfica, sinó tot, la idea. De fet, posar la idea original i la signava. I a partir d'ahir, del 2002, va ser un llibre que per a mi molt... sempre tinc que guardar el marcaria i tot, perquè va ser un canvi d'idees, un llibre més satíric, vam començar a acabar cosetes més en broma. Me'n recordo que, no sé si recordeu, que era un televisor i portava el comandament a distància que se desplegava i era l'explicació de la Falla. I res, d'ahir va néixer també la part de la Falla nostra, que era un poc una còpia de la cosa nostra, del programa de Buena Fuente, i un poc vam començar a fer alguna cosa diferent. A partir d'ahir ens hem anat evolucionant fins al 2007, que va crear el Verí del Foc com un referent i fins a aquest moment anem evolucionant. Crec jo que el principal, no només de fer un llibre, sinó en les falles, és uno s'ho té que creure. Quan vols fer una cosa, s'ho té que creure. Vull dir, no hi ha cap impediment. Econòmic sí, pot haver. Però bueno, en i gràcia, que són el que hem dit les falles, podem arribar on siga. No igual que la falla siga gran, siga la xicoteta. El millor exemple que podeu trobar és la falla Montcal. Quants falles sigueu? Al voltant de 60, va? 60 falles. El llibre que fan és impressionant, el que es maneja, la publicitat, i és seu creure, simplement seu creure, que poden fer un llibre i ja està. Vull dir, no és copiar una altra cosa, no és copiar, per exemple, estem parlant de la Setmana Cultural. Si ho podeu creure i fer una setmana cultural, ha començat, m'ho han portat a 2 eminències de les talleres, però... I vaja, en el tema del llibre, jo crec que al final, i sempre ho he dit en la meva funció, és que hi ha que creure-se. Podem arribar aquí, no n'hi ha impediments. És proposar-se una cosa, matxacar-ho, tindre molta humilitat, sobretot humilitat, no pensar en premis i pensar en el que uno vol arribar. I, bueno, parlant un poc de la coordinació del llibre, així pareixerà un... Jo penso que a l'hora de coordinar el llibre, el principal és la idea. La idea és el que val diners i la idea és el que hi ha d'estudiar. Una vegada uno té la idea del que vol, a partir d'ahir hi ha de descobrir totes les coses. Molt bé ha dit Hugo que el contingut també és una peça principal. Un llibre sense contingut no ho res. Pot tindre un gran disseny que atraga la gent, però sense contingut es queda buit, és una bombolla. Una altra cosa, el tema de la maquetació, que estem dient, és superimportant la maquetació. Independentment del disseny, el disseny pot tindre bons dibuixos, bona coberta, bona tipografia, bona distribució, però una bona maquetació pot cagar, perdó l'expressió, un bon treball. Però cagar perquè jo ho he viscut, articles que t'has deixat a fer, com que diu biblioteca, arxiu,
busca, no sé qui, Hugo, pasan coses de desagut, va completar-lo, tal, i després arriba, te'l maqueten, i veus l'article i dius, tota aquesta faena és que no es veu la faena. I és el que dic jo, hi ha maquetació, pot ser molt atrevida, i no maquetació. Deixar les coses caure és no maquetació, per a mi. Una cosa important, el disseny també és important, però crec que així hi ha gent més qualificada per portar-ho, i com més, tornem a repetir que hi ha que creure les coses per a posar-se en mente. No, és que jo això no puc fer, és que nosaltres siguem 40 persones i nosaltres la farem amb els maneres i m'han sigut 120, 130 i fa 5 anys eren 40 persones, vull dir, i hem continuat igual. Al final el llibre entre premis i publicitat no és de baix. M'agrada el que ha dit Rafa, i és de veres, si comenceu una línia molt xula de setmanes culturals i vos agrada i la visqueu en passió, endavant. Recorden el 2008, ens tocava l'hotel el primer premi de València, 3.500 pavos d'aquell entonces, però flipant. N'érem en aquell entonces, Miquel, tu que estaves en la falla, 32, 33 falles, no sé, no eren més, entre xiquets i adults, No feia res. Al·lucineu, sí, però mos creiem, jo el que vull dir que és de veres que els espanyols tenim alguna especial, que som màgics, i fem màgics, és de veres, i fem de l'impossible i la fem possible. No me seré això, perdona Rafa, però és que és de veres. Que m'agrada molt les paraules, però... I una última cosa que se m'oblidava, és superimportant que el llibre, mantenint la redacció i l'origen, és l'explicació de la redacció de la falla. No se pot, hi ha que explotar l'explicació de la falla en el llibre, no podem parlar d'altres coses que no siga de lo que va a la falla. I en això, per el que estem contant, no sé si serà màgia o no màgia. En aquests moments, jo almenys estic orgullós de que durant els últims anys és que fins el tema de les dues falles elegim els fallers. Els artistes no l'elegeixen perquè és el tema que nosaltres hem elegit per a totes les coses, per al llibre i per a les falles. I l'elegim. I som una falla de 60 persones. No som una superpotència que venen ahí. Però és que ara, avui en dia, davant de tanta competència que hi ha dels artistes i tot, hi ha que aprofitar-se d'això també. I d'estar tocant a la porta, tu poses tus condicionants, no? Tu vas a la falla, pues tenen ganas de tal. I és una forma d'aconseguir noves coses, d'involucrar a la gent de la falla, de que participe, de tot. I si n'involucres més a la gent, que no anar a contratar un artista, elegís el tema, elegís la crítica i allà es queda. I després li dius, i els tercers de la falla? I allà s'acaba. No hi ha ninguna connexió més allà amb el llibre de la falla. Això també és un factor important, els claus importants per a un bon llibre de falla. Moltes gràcies, Rafa. I anem ja amb l'última presentació, que és la de Miquel Platero, més conegut us com a iogurt de fresa, perquè presentàvem iogurt de fresa, però sí tenim una de les persones que treballen en iogurt de fresa i que fa màgia amb aquests llibrets. Continuant també el civil màgic. Miquel, jo l'havia apuntat com a director creatiu de l'empresa, però com ha dit ell, l'empresa fa de tot, així que... de gent fa de tot a l'empresa, i iogurt de fresa treballa en moltes coses, entre altres en disseny gràfic, la creació d'apps per a mòbil, gestió de xarxes socials, posicionament de la xarxa, però en aquest món, en les falles, són coneguts per la seva tasca de maquetar llibrets de falla importants, com és el cas del Mocador de Sagunt, i també de la falla Eduardo Merello, que és la que aquest any ha aconseguit el premi que hem mata a nivell autonòmic per la maquetació de llibrets. I volem veure també la visió d'un dissenyador de com és el treball que duen a terme, que és molt important i moltes vegades queda en un segon pla. Hola, bona nit. Jo soc Miquel, com he dit, el company, i en primer lloc donar les gràcies a la falla per parlar de llibrets i sobretot per donar un espai al disseny de llibrets, que no sé si això dona molta importància, no vaig a moltes taules, com ho veig, per la raça. No res, la nostra experiència, el company, nosaltres fem altres coses, fem gràfics, fem apps, web, de tot un poc, i començarem a fer llibrets un poc de casualitat, perquè fa 10 anys, quan jo vaig començar el disseny,
ningún dissenyador volia fer llibrets. Els llibrets tenen com una feina de segona categoria. I pues, a raig de festejar en Mocador, aquí no m'alhora, però n'hi havia Hugo que enseguida va fitxar i a partir d'ahí vam començar a fer el llibre de Mocador. I a partir de fer el llibre de Mocador vam anar tenint un poc d'èxit i donem una visió més de disseny gràfic als llibrets, perquè els llibrets fins a ja n'hi havia coses que se feien xules antes, però per exemple, en dia se feien coses molt guai, però diguem que el disseny del llibret estava un poc aparcat, era molt amateur, molt d'impremta, no despectivament perquè era impremta, sinó que no se li donava, se feia en un dia, en 10 minuts. Nosaltres vam començar a treballar això i a partir d'ahí començàvem a fer el Mocador, l'any següent farem Mocador i la Victòria, l'any següent farem Mocador, la Victòria i l'Impariment, i així a poquet vam anar fent llibres i portarem, no sé, els 10 anys més de 100 llibres fets en tota València, que és un èxit. I per a nosaltres, clar, jo no puc parlar mal del disseny perquè me guanyen les faves en el disseny. I què vol que us diga? Perquè el disseny ha de ser professional, que ha de ser cuidat, que no se pot, les coses no se deixen caure com hem comentat abans, que hi ha que respectar el contingut en aquest cas, hi ha que respectar-lo al màxim i donar-li un poc de visió estètica. No és una cosa que digues, no, és que si contrato un dissenyador el llibre m'ha costat una pasta. No, perquè els dissenyadors són tots un mort de fam i no ho poden saber. I crec que és una llàstima veure llibres que es fan que igual valen 2, 3.000 euros, 4.000 euros i dius, és que jo tinc un cosí, no de la feina, és que tinc un cosí que ha fet un curso de Photoshop i oye, que és una màquina. És una llàstima perquè si una falla se pot gastar que quan vist 3.000 euros per llibre per una castanya que dius, madre de Déu senyor. Nosaltres fa uns anys la necessitat de premiar o d'incentivar el disseny, perquè som uns xicotes que tenim recursos, i en comptes de premiar el millor disseny, premiàvem el pitjor disseny en el Premi Castanya. Que considerem a la pitjor publicitat d'un llibre de falla. Però segur que la gent no s'ho pren amb molt humor i algú s'ho va enfadar un poc. En Llogudes estem acostumbrats a nosaltres. El primer que van llevar una falla, una bordar, quasi així en el cas. El primer que tenen una falla de major en blanc i negre, la falla de major no volia matar. Entonces hi ha coses que s'han d'anar a superar. Gràcies a tot el fort de col·lectius com Mocador, la Malva, Gandia, que tenien molt bons llibres, així d'Àncida també, i iniciatives com la de la Junta Local de premiar la millor maquetació, que estem fent que dissenyadors de renom, de gent molt professional del sector, parle de Barramón, parle de Rejales, parle de gent professional, que en principi els llibrets es pareixien un horror, s'estan sumant i estan mirant que són un producte interessant, perquè és un vehicle per a comunicar cultura a través del barri, a través de la falla. Per a nosaltres sempre ha sigut un suport extraordinari per a difondre la cultura i les tradicions valencianes. I poc més. Sobre el Climent Manta, la veritat és que per a nosaltres ha sigut un orgull molt gran que el primer premi que és la maquetació de llibres ja va guanyar, perquè han fet molts llibres, com he dit abans, han fet molts llibres molt xulos, han fet molts llibres molt castanyes també, perquè, clar, la economia és la que és. Però jo animaria a totes les falles a fer coses xules, perquè no és una qüestió només de pressupost. Per exemple, el llibre que ha guanyat aquest any, el Climent Mata, va vindre el coordinador francès, un tio molt majo, que va dir, jo vull competir en el Mocador, en la Malva, en tots estos i tal, però tinc una quarta o una cinquena part del pressupost. Fantàstic, doncs xupar. I se'ns va ocurrir, de forma que queda l'atenció, que crec que és la clau de l'èxit del llibre de Merello, fer la gamberrada de fer el llibre més gran del món per a criticar precisament al Mocador, a la Malva i a tots els totxos insufribles que no deixen dormir de Nadal a de gener jo dono molt poc per culpa de la platja. I la idea va ser això, fer un llibre més gran que la Malva i el Mocador, que està, que va fer un llibre que pedia 1 metro per 70 i realment era molt gran. I crec que ja que
reunir-se en formats, en provar coses noves, no passa res si la falla era major i si és blanc i negre, no passa res si se fa tot el llibret de blanc i negre, no passa res si se fa no-se en comptes de Cutxer, sempre grans i xicotet, però l'important és que se compten coses en el llibre i contar-les de la millor manera. Y es el mastodonte. Es más grande que Murdoch, ¿no? Es más grande que Murdoch. Sí, sí. El més gran. Casi te tapa y todo, ¿eh? Y antes que atender en la parte protocolaria, que como decía el vicepresidente de la Junta de Protocol, que fue una parte protocolaria, anem per allà a debatre, a fer preguntes, a contestar i ara és vosaltres protagonistes. Si teniu alguna pregunta per qualsevol dels quatre, endavant. Jo tenia una pregunta, però de fet, Miquel, de l'explicació que ha fet, per a contestar, era que si hagués sigut tema de la falla o tema vostre de l'empresa, l'ingeni de l'aplicació tan gran de llibrets, o sigui, que quina havia sigut la idea? Va ser una qüestió de pressupost. La falla de el coordinador va dir que volia competir, però competir és entre comèdies, evidentment. Alba i Bonanya són difícils de competir. Però, clar, jo vaig dir que el contingut era impossible, llavors li van proposar donar la pata. Com en llibres no estem molt bé, perquè per això sí que hem de voler pensar, perquè jo li van proposar fer un format de desordenat. I la nota segur de llibres més comentats. Per a bé, per a mal, perquè quan fas disseny és com si eres un bosc que tot el món té algú que diu sobre el bosc. Però bueno. ¿Ha comentado alguna cosa de cómo ven els tallers en els Capiga, en la prestatgeria, el llibre? Al principi, Francesc, la bronca que li mirarem quan vas veure el llibret va ser d'aquella manera de falla. A més, estem parlant d'una falla molt gran. El segon és d'especial. De secció especial en un grup de falleros. I jo li vaig dir a Francesc que li vaig dir, se van a dar un tot el lado. Exacte. Així no es pot. 25 la xereta per primera vegada en la història de la falla. Lo de Climent Mata va ser ja algo mayor. El premi millor que acaba de guanyar. Llavors, el xic era el primer any que s'ha fallat i s'ha fallat. Que va tirar a la piscina. Però després vaig veure i la gent està més contentats. Encara hi ha gent que li diu que no li agrada. Jordan, una pregunta interesante. Esta la pregunta. A veure, nosaltres, per exemple, la meva comissió fa uns anys va guanyar el llibret de sí que va ser, i fa uns anys que no estàvem aquí, i ara volem tornar a... Com s'integraria la falla de idees? Però com seria una falla que no té res que veure amb la llibret de que comença des de zero? Rafa o jo? Los dos. Porteu ahí. Te dic jo com a començarem nosaltres i ja després tu agarres el que vulguis. No, t'ho dic jo perquè nosaltres formem un equip de fallers en les mateixes inquietuds i intentem sempre buscar un tema inèdit, actual, d'investigació que sume i en positiu. No sé, ja, és complicat. I faller, per supost. Si no és faller, contarem que va marxa del llibre. Però és una opinió personal, que ho dic jo des del meu punt de vista. Una vegada agafes aquest tema, però que res tot l'any. Però no sols faig un llibre, sinó també un monument que parla d'aquest tema. I la Setmana Cultural és hagut de festa molt arraigada.
culturals. Tots els anys se fa, no sé si així se fa tots els anys. Bueno, és hagut que totes les falles, les 30 comissions, fan setmanes culturals, uns van per 40, nosaltres anem per 30 i cada un va per 1. Entonces, nosotros también, la zona cultural, en tots els anys el mateix tema. Intentem ser el vehicle de comunicació, el llibre que sigui el vehicle de comunicació entre la falla i el poble, o el món, sencer. Després, la segona part, després de que tingués aquest tema, és agafar els millors. Rafa Tortosa, oi? Agafar un bon grapat d'investigadors i d'estudiosos de la festa i si poden ser d'aquest tema encara millor i dotar-lo de contingut. I després agafar a la millor empresa per a que tot faci una bona combinació i que el maquete. Vull dir, és que és molt fàcil. Tot és fàcil. Primer l'equip, després un bon... i detalla un tema, un contingut. Després un bon equip de redacció, tipus Rafa, després una bona empresa que maquete, o si hi ha en la falla una persona que no, és que m'ha caigut un bug, ha fet un curs de Photoshop i se m'ha maquetat. Vale, però després serà el que serà. Cadascú que tingui la seva responsabilitat. Una bona maquetació perquè el producte al final ha d'invitar-te a llegir-ho. El millor article de Jordi Maravilla, que fou un estudi de xarxes socials brutal, que publicarem en el primer premi del 2014, i... com? I resulta que imagina't tot l'estudi que va fer Jordi i dic, ostres, ara com el que va així? Doncs Miquel li va donar una imatge que invitava a la lectura, és que era tot molt blanquet, invitava a llegir, no era tot amogollona, tot ple de fotos i de coses i de decoració, que dice el coentor que de llibre faller. Coentor, així se diu també, no? Coentor... Respecte al discípul, hi ha una tradició que se dona molt en les falles, que ja ha passat, és que les falles pensen que quan més record del llibret és millor, vull dir, quan més part impresa, si no la pàgina publicar 15 fotos, és millor si la significa que ja que s'acostumbrarà un poc a això. Encara que tot això, disculpa Rafa, però perquè veig que és el que t'estic comentant. A nosotros nos ha donat disgustos, d'una bona invitació a la lectura, perquè nosaltres podem fer un llibre de 620 i pico pàgines tenia el del 2014, el de Jordi que comentava, 625. Però si tu no invites a les persones a que el llisquen, el que diu Miquel, el tostón de l'estiu, serà una merda. Entonces, què fa Miquel? Pues que invita a la lectura. No l'omplim de, per exemple, el primer premi d'enguany està prou ple. Jo no sé, jo no puc llegir-lo, a mi me tira per carrera. I nosaltres apostarem perquè respiraren les fulles, tot blanquet, i ens donen el segon. O sigui, que sacrifiquem el premi, sí, clar. Perquè estem tan, com diré jo, segurs, no, és una passió tal, és una passió tal que ja no ens importa, el premi és important perquè és un sustent econòmic, però és dotar-lo també de passió fallera i dotar-lo també d'aquest rotllo nostre, no? Que això és el president, tio. Estar de president con lo que has d'aguantar és perquè t'agrada molt les falles. Dotar la mateixa intensitat que tu tens en el càrrec és dotar-lo del llibret. I si no coneixes o no controles un tema, sempre tindràs una mica que controlar. Jo sempre ho faig, dic, jo no tinc ni punyetera idea de falles infantils. Jordi, tu com està el tema en el teu poble? I Rafa, tu què me dius de Xàtiva? Començarem a fer un llibre brutal. No sé si ha contestat, però és a través de l'experiència pròpia que és una cosa, per lo que has dit, se m'ha quedat a l'altre no. Perquè així, aquesta falla és el segon any que fa la Setmana Cultural, quan has començat, però, com veus, crec que la germanor fallera sí està oblidada, o sigui, cada un va a la seva. Allí en Sagunt tingueu més unió en aquestes coses. Estàs parlant de falles que fa 30 anys que estan fent la Setmana Cultural. O sigui, una barbaritat, i que quasi totes les falles. Entonces, allí que se dediqueu més? A la cultura o a la festa? A tot. O a tot. No, és que així... Jo agarre cada vez les falles que la flipes. Bueno, no, sí, jo li intento sempre que això no xuta. Sí, no. A veure, les 30 comissions que eren a Sagunt, totes fan Setmana Cultural. Totes? Totes.
Totes, i no fan any sí, any no, tots els anys, i la que menys portarà 7 o 8 o 10 anys. Vull dir que és una costum. Quan hi ha tradició, la gent se motiva, no n'hi ha un concurs, però dius, és que si estem vaig a fer aquesta setmana cultural. La nostra té una bona fama, perquè nosaltres fem un mes cultural, perquè estem un mes fent activitats, clar, excursions, xerrades, exposicions, activitats, tallers... 60, y bueno, debemos de ser, de 60, para hacer una semana, un mes cultural, para hacer un libre que no se os anys en cuarto primero son. Bueno, ahí que esteu tots els dies de l'any allí, en el casal treballant i fent coses. Esteu a 60 o sou 10? Bueno, ahí ya... 15. Però no són falles tot l'any, que falles tot l'any també... No, falles tenen que ser tot l'any. Exacte, ara el 2 de juliol fem una carabolada per el casal, jo dic que també fem coses, però ahí també després en el quintònic o 6 corsets. I en el segon quintònic ja se plasma. I en el tercer agafes un full i ja tens a tota la falla filmant la seva responsabilitat. Vull dir que quan ja comença a ser una rutina i una tradició i a més si s'empresa i te reconeix, el mocador ha fet una xerradeta, ara per exemple farem una xerrada de Maria Josep Ricó, que és una activista en el medi ambient que s'ha dedicat a escriure contes de sostenibilitat i tota la xicalla farem un taller, comprarem el llibre d'ella, un llibre de lectura de infants, i farem un taller al casal. Doncs els xiquets fliparen. Vull dir que aquesta fet inventiva. Per als xiquets unes coses, per als adults, o l'any passat, un taller de risoteràpia sostenible. Però flipant. I farem un taller de risoteràpia, però en contingut sostenible, perquè ens dona per això. I contractarem a Ecoembres que això és de l'AES, és que això de dius que vinguen i de dos monitors que tenen, però te descornes bien, sí. O possible que sí, no, hombre, si agafes ara una xerrada de llibrets i ve peça de Hugo de Sagunta, xerrada de llibrets, però si vas risoteràpia o fas... És dotar també de coses d'interès per a tots els públics. No, però no m'has contestat el que t'ha dit. Si viu més germanor allí, a les falles esteu més apoyades a la Setmana Cultural, hi ha més gent que va a tot... Perquè cada una les tindreu un poquet separades, no? No, allí són 30 comissions, però tu eres la fallera major. Sí. Val. Les falleres majors, tu i jo, entre elles fan germanor, els tres presidents. Se parlen. Així també hi ha molta germanor, de sopars i coses de però... Jocs de sopars, s'acabó. És important. És que aquesta germanor de sopars després se trasllada als actes que organitza la comissió. Per exemple, diu, Xel Gastovar a una xerrada de llibrets. I les falleres majors, vaig a veure a Pilar, que ha organitzat un acte molt xulo. I... Però Belén de Mar que n'hi ha... Bueno, vull dir que és això, i ella hi ha per unes 40-50 persones, de 300 falleres majors, infantil està fent bé, de segur, més els habituals, una centena de persones. Digueu més germanor, és l'un. Sí que n'hi ha germanor, també n'hi ha punyalet, que no som la... No, són falleros. Ja. Puedo comentar la ejemplo, no sé si La segunda parte de la presentación. No, només volia dir una cosa també, que el que passa s'incentiva sobretot en els llibrets i en altres activitats. És també marcar els temps. Vull dir, ara, per exemple, Hugo ja té tot el llibre, més o menys, el tenen ja la idea plasmada, tal. No, jo també, però... Vull dir, sí, ja estan tots els col·laboradors ja saben de què tenen que escriure. I el 22 de març se tenia que... No, antes. Això vaig dir el 2019. I el problema, per exemple, dels llibres de falla és que comencen el mes de desembre. I demanen, i comencen a preparar articles, no sé què, no sé quantos, i corre. Desembre, Això és el que anem a contar, que el Mateu, per exemple, tu vas i ells fan la ronda informativa. Rafa, com portes això del llibre? Acaba de maquetar, la setmana que ve el tens. És que no hi ha una falla encara que no toca. És de ben lloc i encara tenen que dur coses, és de no sé què, no sé quantos. I
y tú vas allà a la imprenta a portar-li les coses i veus el de la Malva, ara ja no fan el llibre, però és el de la Malva que ja estan empaquetant-lo. I és aixina, i jo que he col·laborat en altres falles de Sagunt, de Cullera, és que és aixina. En el mes de setembre, octubre ja data de termini. Jo, per exemple, la data de termini la tinc el 28 de desembre, tots els anys. L'últim dia, el dia dels innocents, aquest dia s'acaba. I ahir se tanca el llibre, però n'hi ha altres que són en febrer. I jo ja dic, per exemple, jo tots els col·laboradors estic ja citats, pràcticament tots, vinc a parlar. Però és així, és qüestió de temps. Quan tu has dit, per fer un bon llibre, ja tindria que estar la idea un poc parida. I per lo que deia Hugo, que tampoc hi ha una fórmula màgica que me lo tinc apuntat i tot, el que anava a dir, del tema de... on està? El tema, el millor és la idea. La idea és millor. Ja ho vaig dir quan els cursells dels jurats de falles, jo vaig dir que una pregunta, en cas d'empat de dos falles, tu a qui li donaries el premi? On serà? I posant el que ha tingut la millor idea, la idea que t'ha sorprès, pot estar bé de cultura, pot estar bé de volum, pot estar bé de modelatge, però la que més t'ha sorprès, quan tots han de dir, hòstia, que falla, què és l'èxit de tant? Ahí se li dona el premi. En el llibre passa el mateix. Quan tu te sorprens en el llibre este, en el macrollibre, pues és la parida, és el tema, això és el que ha triomfat, no el contingut de puta mare, però me l'he llegit, està de puta mare. Però el que ha cridat, el que val és això. Per fer bones idees no fa falta fer 500 pàgines ni 300. Igual una idea requereix, doncs això, de 50 pàgines, no requereix de més. Jo és important de la idea. I per lo que deia Hugo, pues, és el que anava, i vaig a llegir-ho perquè és el mateix que ha dit. La idea és el moment de la creativitat. És el moment d'estudi, d'estudiar-ho tot. Això és com un producte. Hi ha que estudiar el mercat. Hi ha que veure el que s'ha tractat, el que no s'ha tractat, i l'estudi del mercat. Si és que sí, si que s'ha tractat aquest tema, doncs veure si se pot pegar la volta, veure si és millorable, si se pot particularitzar per a les falles de disseny, per exemple. Si és que no, se busca un altre tema. I és així, però és un poc la parida. La part de les falles, el llibre també ha de ser satíric, i sempre hi ha que buscar una parida, algo que diga, hòstia, això va pegar. Després ja veurem. I de lo que estava dient tu, me repeteixo un poc, que sigui original, que se pugui desenvolupar, és superimportant, perquè igual s'ocorreix una parida, però se queda ahí, no roba més. Has de buscar un tema que te doni joc, que pugues desenvolupar. I al final és l'impacte, i després a partir d'ahí ja, el que diu, buscar els millors. Si vas a parlar d'una cosa, tindràs que buscar a la gent que entengui d'això, no qualsevol entén d'això. I al final és també buscar l'originalitat. Ja a nivell que ens movem no pots fer remix, no pots reproduir coses de què s'han parlat o inclús articles. Això ja és una cosa que quan acabes un llibre i veus un article i dius, ostres, si aquest article és la quinta vegada que s'ha publicat, doncs això ja perd originalitat, que és el que estem parlant. Això passa, no fa? 5 vegades a publicar una cosa, 5 vegades això és el que no, però bueno, jo ho dic, des que vaig començar l'any 95 fins a l'any 99, els llibres de Juan Ramon se veuen i tots són còpies pedres. Ara és un article d'este, ara és un article de l'altre, que muntaron un llibre, però al final, ara en el temps, quina merda de llibres. Ja, ara sí, però també és un poc el món cultural de les falles, ja ens coneguem i això és, te demanen un article però tu el fas i al final acabes fent 12 articles a l'any perquè has demanat a 20 persones perquè és que el llibre és aixina. Un poc el... no sé. Rafa, això del que has dit abans, que tu la idea la tens plasmada de fa temps, tu has dit que és molt important integrar el que és el monument del llibre, ¿vale? Entonces tu temes l'anarquista i li dius, mira, jo vull això, o sigui, el tema de això, o és l'artista el que demana que es va a ser no, a mi Xavi Herrero ja em va dir, guany llegarem a... O sigui, li planteges tot el tema, i en cas que es negara ja te buscaria la Després en el diu, els dos Xavis ja comencen. Espera que encara ho tinc decidit.
espera no ens reunim o parlem i tal. Vamos, que la idea la haces tú. Sí. En 4 setmanes vaig anar al taller de Xavi Herrero, no, la setmana passada. M'hem estat parlant tot i jo tenia una idea perquè perquè els artistes són un poc, diguem, rarets, i si ells negaran, tendries que anar a creus que hi ha més artistes que volen fer això? Sí. I para bala? Jo crec que sí. Vull dir, a veure, a més hi ha que adaptar-se. Vull dir, per exemple, Xavi Herrero està obert a tots els aspectes. I lo del guany, el tema guany, és tot no. Perquè el tema no li dona, o sigui, el que té no pot fer un resum. I va dir, no, però ell ja sap que això igual també, o jo ja sé, la meva feina sap que una mateixa figura pot aparèixer en València, perquè ell té com moltíssar-ho. Però a mi no és igual, i tu vinc aquesta idea i és la meva, i la infantil igual. És molt bona, desculpa un segon, tu dicis amb el permís de Rafa, la teva pregunta ha sigut brutal. És de veres. No, te ho dic jo perquè nosaltres en guany ho han fet el que l'artista ens ha dit. És el primer any. Perquè estem tan als collons de fer un treball brutal. Nosaltres hem fet una campanya de comunicació i màrqueting del llançament del llibre. Això mai ningú l'havia fet. Era la nostra innovació. Un disseny fresquet, un community manager que maneja un poc les associacions, que era el Llueca, membre de l'equip, i jo que m'he dedicat al món del marketing. I dic, doncs, donem els crèdits, anem a tirar-li un poquet el tema. No el reconeixen, vull dir que és que pots inventar 1000 coses i fer 1000 innovacions, però al final el que queda és una bona idea. I part del secret, n'hi ha vegades per el terme dels artistes. Nosaltres tenim un artista molt roït, molts anys, i sempre li dic, tu, de veres, que no és íntim amic de mon pare, però és que s'ha quedat de veres. Hòstia, Paco, que t'has quedat en els 20. I la cosa és que han canviat. Han canviat, ara tenim a Ricard Balanzana infantil i a Toni Verdugo en la gran. Toni Verdugo ha plantat en especial en València, en fi, bueno. Exacte, Barbarossa. Pues mos ha donat un tema en la falla que anem a desenvolupar-lo al llibre. Però és brutal, és superxulo. I perquè sempre hem tancat aquesta porta. Vull dir que invitar l'artista a que participe també en la materialització del llibre molt bé. El tema. No me'n recorde. Està molt xulo. Una cosa, heu dit que plasmar la idea un dia de qualsevol, no? Perquè la idea... Igual és en Tintoni que és una organització. En 2, en 3, en 4. Però si no sorgit la idea, què feu? Perquè ficar-se cap a un full de ser un poc... Pues mira que als 2 o 3 dies quedes una altra vegada. Te lliberes, és com quan estudiaves, no? Ja no puc més, és classe. Te vas a dar una volteta, te fumes un cigarro, te vas a Ferran i a correr per ahí tot el món. És que és el fet, jo crec que al final el tema de pensar no és parar-se, o sigui, és espontàniament, qualsevol cosa... És que si t'obsessiones en buscar idees, quan no és. Exacte, i treballem molt en equip, que no siga una o dues persones, si podeu ser 3 o 4 millor. 8 o 10 és una idea. Jo, enguany teníem 2 possibilitats i al final ho vam dir, una la teníem més matxacar i l'altra me l'he l'altra no ens queda. No veiem mai un futur, no? Vull dir, és una idea un poc perquè també al final és per al lector, per al Montfaller, per al barri i el que estem igual són les coses que penses tu i després no arriba a ningú perquè no... També hi ha que pensar en com pensa la gent. Moltes vegades jo, ahir la feina treballa i dic, què te pareix això? Ja no, i diu, què te pareix això? I jo dic, està de puta mare, no sé, tal. Diu, pues no, això... I és així, vull dir, és un poc també un consulta per ahí que... Sí, exacte. És que al final, jo, en la feina, en tot, a mi, tota la vida és un poc això, és màrqueting i producte, vull dir, t'has de vendre i és així, no ho segurament. I de lo que estàvem comentant, lo que sí que és de veres és que nosaltres si donem la idea, en este cas a Xavi Herrero, a Xavi Breña, vull dir, en el moment que ells plasmen el dibuix i saben les coses i saben el que van a fer, ahí ja se clava la barrera de que nosaltres ja no ens clavem en el tema de la falla, que això també
respectable, perquè hi ha molta gent molt vara de que, no sé, al final l'artista tampoc acaba fart un poc, perquè jo tengo la idea i que fer esto lo hace, no. Si se feien coses reunions al principi, després ja no fa falta més, ja fes, deixa-lo anar. Ell, que és el director artístic de l'obra, que ho faça. Nosaltres ja continuem en la nostra línia de final, sí, sempre fem unes reunions de tema de crítica i tot, perquè ara al principi tampoc saps què vas a criticar, o el que penses que vas a criticar ara, en el mes de març ningú se'n recorda, per exemple. Però sempre ja jugues un poc en alguna escena que està oberta, de que això pot anar a l'escena, o en algunes escenes que tu a la marxa pots anar a canviar. I, clar, nosaltres, aquesta és la nostra forma de funcionar i normalment, tot això que has dit de quan creus que és un aspecte molt important del qual tinc influït el que és el moviment de l'enmig del llibre, com per exemple, quan al final tots fem un llibre, a part del que passa amb els nosaltres, entonces, quan, respecte als premis que ara vull trobar, penses que aquests premis tu no estaràs a favor o estaràs a favor del podcast. Però jo sé que hi ha llibres que han hagut bons premiats i no han estat, o sigui, no s'han basat en el que és en la falla. Bueno, això al final són unes bases que jo, mira, vaig a dir-te la veritat i no m'agrada pas a casa, però és la meva opinió. El llibre de Juan Ramón de Guany ha sigut un llibre extraordinari. No, parlant d'extraordinari de lo que és, això és extraordinari, no, és fora de lo normal. Vull dir, el tema, i Sarrago no ha guanyat. Ha guanyat un llibre més clàssic, que podia haver fet l'any que ve, o a l'altre. I el tema que tenim nosaltres era extraordinari, perquè era fora de lo comú. Però a mi punt tota la cosa damunt sobrats, doncs jo no sé massa dir. Això d'abans a després, passat, present i futur i tot això, ho vaig clavar en el que vull dir és. Ha sigut la llibre d'Argentina que s'ha guanyat, la meva opinió, i ho ha fet el premi que ens mata, i ho he dit antes, igual. Jo crec que n'hi ha llibres finalistes a nivell local que, no sé, el jurat ha valorat disseny, perquè maquetació se l'ha passat per el fort. Ha sigut així. Jo no volia estar en els primers, de veres, perquè jo sé que ha sigut un dels iniciadors d'aquest premi, que no volia jo estar allà. Això també ho dic. I no volia estar jo, però jo veig que està bé. És que n'hi ha algun llibre, no vaig a dir, no sé si la cosa, però hi ha algun llibre que de maquetació zero, però zero. De disseny molt bé, però de maquetació zero. Llavors, això ja depèn del jurat i de qui és el jurat. facilitar que se li ha exposat a l'artista el tema del problema. Has dit que us heu comentat que sí, que avui dia té possibilitats, que degut al com estem i tal, potser pots apretar un poc més, però jo penso també que és un poc difícil, un poc més complicat i, no sé, potser parlo també a nivell local, amb artistes, està clar que si vas a Xavier Herrero, que pot fer qualsevol cosa, però hi ha molts artistes que estan molt limitats. I no totes les comissions a New York tampoc. Pensa que la idea deu ser molt bona i deu ser un professional a millor ja no és comercial i no és artista de sí, però bueno, això de comercial és pot fer un bon article, perquè ara els artistes comercials és una cosa que ha sorgit per ahí. Jo, comercials no, al final són artistes i artesans. Artistes i altres que es dediquen a ser artistes però que fan un procés artesà, però no arriben a ser artistes, perquè no compleixen tot. Això de comercial, però bueno, hi ha altres també comercials que fan moltes falles i trauen el que tenen, el que està dient tu. Però jo crec que també és una forma també de fugir del tema de pues, ara vaig a fer una falla de pirates, ara una falla de lo típic, és que al final de romanos, de no sé què, al final és que tracten uns temes que repeteixen constantment, que al final, tu què fas en el llibre? Vas a tratar un altre llibre? Sí, és saber que l'artista què és, Xavier Herrero en aquest cas està obert, és un professional, és un artista, i considera artista perquè fa tot el procés.
altres, pues, juguen en el que tenen. Juguen en libritos, juguen en comprar maquetes digitals i... Estem parlant de Xavi Herrero fa falles grans i s'esteu oblidant de lo més important de la festa. Els infants. Hi ha que cuidar també, parlant de falles infantils, hi ha molts artistes que s'adivin. Com se diu? No, si ho i acaba, no, si és molt curtet, però no descuideu mai els que feu llibres o teniu intenció, que jo t'anima que feu un llibret o Jesús, la teua filla que reviscona una altra vegada, pues anime perquè aneu a flipar, és que és molt gratificant, ompli molt, és que és com parir un xiquet. Jo no soc pavor, jo no parec mai, però és com tindre, quan ja has acabat, Rafa, aquesta satisfacció de l'equip, aquest bon rotllo i tal, és molt gratificant. I si s'encamineu un poquet a la marxa del llibret, no descuideu mai la part infantil del llibret. Els infants són la meitat de la comissió, encara que sigueu 400 o 2.000 o 20 fallers, de segur que n'hi ha infants, de segur que n'hi ha xiquetes i xiquets. Collons, la segua part, nosaltres enguany anem a cuidar-la encara més. Hi ha un projecte brutal hem parlat amb el Ricardo Avanzà, que és l'artista, hem parlat d'un tema molt guapo, molt pedagògic, una falla infantil com ha de ser satírica. Vinga, va. Anem a ser un poc de rotllet d'infantil, que siga simpàtica, que siga atractiva, però també pedagògica. Nosaltres duguem molts anys. Miquel, bueno, n'hi ha una fallera en la falla, que és matemàtica, i fa un any, eren tot matemàtiques, sumes i restes en el monument, i era flipant, els xiquets diuen, hòstia, se sentien identificats, i la part del llibre acorde a lo que el monument infantil tenia, en jocs matemàtics i tal. Enguany anem en aquest rotllo. Per exemple, pot ser la sostenibilitat, o pot ser en temes d'actualitat per a infants, en crear valors socials, en igualtat, en... Joder, que som el futur de la festa. No sé si m'ha quedat clar. I si no ja projectem valors i les eduquem en valors, valors és el que vulgueu vosaltres. Totalment. Me'n recorde, en el campament de les falles infantils del 2014, com que el llibre parlava de falles infantils, la falla infantil, qui fou l'artista? Tots els xiquets de la falla. Tots els xiquets de la falla. I jo tinc de la meva xiqueta el seu ninot ahí indultat. Jo sí, és de veure, jo era el president en aquell entonces de la meva comissió. I agafi aquest ninot i és un ninot que se'l veia i diu, me caga la massa. Clar, tenia 4 anys. Però jo l'estime perquè aquesta falla és la seva falla. Aquesta era la seva falla de veres. Per això dic que el llibre cuidó la part infantil. I si el tema de la falla infantil dugueu un tema tal, projecteu-lo també en el llibre. Això enriquís. I els amants dels premis, això suma, en generalitat. I molt. Perquè conec com funciona. Al final, igual tu no dones el tema, però elegis un dels dos temes, de la gran o de l'infantil. Però jo el que és difícil de lo que fas tu és que tu li dius que és l'artista. Això és el que, igual que en Servas enguany, el llibre més o menys anava també igual que el moment, fa més artista. Però ho veig, no sé, a mi que vinguin a la casa, dime. A veure, sí, perquè és la meitat de Xina. Pero no son ellos, o sea, igual te digo, el lema Correcte. que va a la falla Tu es el libre. veus tan difícil com ho vegis nunca. A veure, jo he passat, o sigui, podria contar moltes experiències de lo que ha passat. Ara en Xavi Herrero, per mi, és una cosa perfecta en aquest aspecte, però que Xavi Herrero fa 2 anys li vaig dir, té que anar de la cotxeria. I dir, el que vulguis, nanos ahí, jo no sé, les maldats que fan els nanos, tal, res. I el tio, com no me fa que tonquilletes, pues no, jo tinc que fer de tal. I al final me va clavar ahí una història de l'Odissea, del passatge de no sé què, i bueno, pues va, abrem ahí a veure com ho fem. Me van clavar, no. És que m'ha clavat un gol i dic, espera, no és altra cosa, però és això, i m'he passat, en Venancio, pues imagina't, tio. O sea, pegarse contra ell. Ha passat això, vull dir, a mi m'ha passat el tindre de mig ara, o no, mes de setembre, tocar la idea de puta mare, i agarrem i dir, no anem a fer aquesta falla, anem a fer una altra. Què passa? I canviar-ho tot. I s'ha canviat tot. I ha
passat i altres doncs igual readaptat. Ens veig a parlar del medi ambient, doncs anem a readaptar-ho. La falla, sobretot les escenes, que igual pots un poc més tocar, o és el centre del monument, no? Però hi ha possibilitats. És que tinc moltes experiències que al final has cagat entre cometes el monument, però bueno, l'has fet igual o el que estem dient, si la gran infantil no és res que veure, doncs era un tema, ja està. Jo me recordo que va ser el 2008, no era el tema de l'infantil, perquè venia més a algo que volíem consultar. Però perquè no haureu vist, Rafa? És a dir, la part adulta diferencieu dos parts al llibre, la infantil i la gran, que hi ha un espai per a cadascun dels públics. És a dir, perquè la segmentació seria en el mercat, en el món del màrqueting, segmentació de clients, de màrqueting. Sí, no? Ja, és el que m'ensina, el mateix tema en els dos, però bueno, és el nostre estil, ja és cada un. Sí, es podria diferenciar gran i infantil, però no... És una cosa que ja s'ha redactat que no vull molt fer. Jo és que estic flipant que l'artista tinga que dir el tema. Tinga que dir el tema. Que sigui el que decidi que no vaig a la feina i avui que vaig a l'avió. Pues... Jo vol ser, o sigui... Ai, quan te cagues? Jo no soc artista, no se dediquem a picar més pedra que a ser artista, però a mi un dia te diu, jo vull un cavall en la forma del llibre i li puc dir, mira, és que, no sé, estem parlant de cebres, però un cavall no pega, però si el client s'emprenya i és el que paga, doncs me parece igual. És que és complicat. També és una forma d'alliberar... Esteu així, no fa falta que fiqueu ja en la paret als artistes, ja s'ho fusen. No. És que fa poc fer les terceres, les tertúlies del taller de tamany i color en Carcaixent, és l'únic, a part de les presentacions del taller que fa en Carcaixent, que és conegut de Xamora de Carcaixent, i el que pensàvem en l'artista era tot el contrari de lo que està dient. Seria molt interessant, és molt intel·lectual el que de les feines com costa i els artistes tenen algun acte conjunt d'alguna cosa, perquè és que són dos mons. Però dos mons, i que se t'està allà. Ara que ven, és Però mira, ja tens visió, perquè això és de llibreta. No, és bona idea, és bona idea. A més, però si jo sempre he pensat que els artistes són... Perdó, les falles és el més important de la festa, amb els beques de les falleres majors, però és el més important de la festa. I en seguida el llibret és el que queda tan bé, vull dir que a nivell... Perquè passa que després n'hi ha també interessos econòmics i n'hi ha moltes coses que si els comencem a analitzar doncs tirarem tot. Si profundissem i acabem... També estem un poc particularitzant ja cada un, però jo soc conscient que si jo soc una falla especial de València em vaig anar a l'artista de què va anar el tema. Però jo, la meva força que tinc, gastar-me 10.000 euros, doncs, al final és una relació de client-empresari. Jo he comprat un producte i vull aquest producte, i si no me'n vaig al costat. I ja està, vull dir, jo el que encanta és que a partir d'ahir, l'artista fa les veus, l'artista dissenya la falla, l'artista decideix les escenes, decideix tot, ningú, en un moment s'està clavant ningú. Però, claro, yo creo que una forma posible guardando una miqueta la libertad del artista, pero claro, si dius lo que tiene que fer... Jo no li dono la idea. No és artista, és constructor. No, jo no li dono la idea. I que molta gent ho va agrair. Vull dir, moltes vegades passa i diu, tio, a veure, no sé què. Hi ha artistes que agraeixen, que li dones informació i temes i temes. Va caràcters també de l'artista. La gent molt, sí, molt... No sé, no és una idea que posaré jo d'una que digas un artista o fer una cosa d'artista. L'any passat va venir Xavi Herrero, amb llibres que l'any que ve. Sí, però tots valencians. que no sigui Xavi, Moltes gràcies, Jordi, per venir. Ja mos toquem.
Una pregunta a Miquel. La falla es algo que del guardador. Falla especial, planta especial. Y va, casi le digo que no tiene papel libre. Y tú le dices, bueno. Si te digo que me digo el mocador cada Yo no te diré papel libre y te tengo algo que ver. Mira tu papel de hoy y tira tu papel. en esta tarea, ya te digo, el coordinador es 8 segundos también. No me digo un caso a pasar por su paso, sino me digo 5 casos y que está bastante, ya puedes ver. Es una de las cosas que se cambiará el chip, porque con el artista sí que le digo el llibret no li diu tinc aquesta pasta, perquè te creo que fer un llibret és un ordenador, però a mi el xip vol dir que tinc aquesta pasta, vull donar la nota de competir en el mocador Malva i que se parla del meu llibret. Se farem unes cerveses, que nosaltres com a la cocina, i ja no, i atreverse, és que n'hi ha que atreverse, és que... I no havia una guanya. Ahora igual se puede pegar una hostia, si no le doy ningún premio ni que ni nada, ni siquiera se le da. Una falla del proceso si no tiene una geopolítica de Saúl, pero está el núcleo de Port y el núcleo de Saúl. El Port de Saúl es el castellano parla. Y Saúl está de ser con Villarriba, Villabajo, ¿vale? Saúl, complicado. Ser de Saúl es un nivel de una falla del Port, hostia. No sé Port TV, Port i la històricament ha hagut una confrontació, però són per als avis i savis nostres. Nosaltres ja som... No va tocar bé. Sí, és diferent. Pero que en la falla puedo vivir 15 euros para hacer el libre. ¿Qué puede hacer el libre? Pero el 100 euros son ¿Cuántas parecían así? A banda de las... No, representades al casal. Con diferents comissions. Sí, con Ja, però claro, si sabeu en la vostra falla a l'hora de fer llibrets o fer activitats o fer que estàveu activament. Dos anys. Ho dic jo perquè si no el meu amic Albert me matarà. Jo vaig a fer la cuina de lletres talleres ara que estem en el moment de l'esbar. Suposo que antes de que echamos un poquet de servís. Lletres talleres, sabeu el que és? La Federació de Lletres Falleres, aquí s'han parlat moltíssim de lletres, que si parlant de lletres i que això, què és lletres? Lletres falleres és això. Avui vist com s'ha parlat de la materialització del llibre? Doncs tot això està premiat en lletres falleres amb pasta. És a dir, tu agafes un llibre i veus una portada. Premi a la millor portada. N'hi ha 500, 600, 1.000 pavos, com tu diràs. Fulletges. El segon que fas en el llibre, i no ho hem vist, a què feu així? El fulletjat, contingut, la coherència. Anem a parlar de disseny. Premi al millor disseny. Llibre massa. N'hi ha, pasta. Després dius, hòstia, mira, justet, quan estava el meu amic, que és així, és el final. Sí, estava bé. Quan estava el meu amic, hòstia, vaig a llegir, quin article més interessant. Premi al millor article breu. També n'hi ha, breu. I de repente dius, ostres, el tema me mola. Abans dius, ostres, quin assaig més gran. Premi al millor assaig. Un article més gran, diguem més lletra. El primer que pilles, no? No, vull dir que n'hi ha premis que té. Exacte. Efectivament. Perquè és un moment, diu, home, que a l'hora la falla. Hòstia, ui, que risa, ui, les veces de la falla. Premi al millor poema satíric. Que bé. I dius, mira la falla de Mancha Vila, ui, que guapa, mira ella, ui, quins vers bons, ben xulos. És en sèrio. No, és que estic inventant.
esos que sempre li diuen a la Manzolo, que és enaltiment i de que guapa és bonica. Sí, és que no m'ho recordo això. Vull dir, però el missatge és el següent, que és que tot el que té el contingut d'un llibret, la maquetació, el disseny, tot està premiat en els diferents premis de les lletres falleres. Sí, no, però el missatge és bàsic. No sé si m'estic explicant. Jo normalment, quan fèiem, en el segon any de lletres falleres, jo m'alçava, me ficava davant de la taula i em pudiera amb lo de xet totes les falleres, començava a fer les activitats. Jo ho he vist, ho heu vist, a que fluïtgeu així. Veus, això és el disseny, això és la temàtica, tot això està premiat. És a dir, que no cal fer un llibró com fan estos d'allí de tal, o el llibre més gran del món, simplement fer un llibret més xicotet, més gran, més acurat, més car, més el que si dona igual, fer un llibret està premiat. Perquè pots presentar-te la millor portada de Machilot de la Falla o corredor o un dissenyador que posa una portada de puta mare. La coherència, que n'hi hagi articles que siguin coherents amb la temàtica de la Falla. No sé si m'estic explicant. Article 10, article gran de l'assaig, poesies satíriques, està tot premiat. L'any passat repartiren quasi 6.000 euros. 6.000 euros. Això sí, són lletres falleres. Qui està darrere dona igual. Lletresfalleres.info. És la plana web on està tota la informació, totes les bases de tot el que han comentat. El llibret està premiat. I enguany, de veres que m'agradaria dir-vos cosetes que n'hi ha ja preparades, però no podem. Però n'hi ha dos bombes, superguapes, superxules, que ja estem treballant, en Diputació, a la Ciutat de València, en el Consell d'Educació, amb moltes persones més, i duguem dos bombes molt guapes per a que la federació siga més gran. I sempre per la Federació de Lletres Falleres és tindre vosaltres més premis. A nosaltres mos igual, si jo no guanyé, a veure, jo m'he ensenyat una cosa, però la meva estima del llibret i les falles me du a ser tan passional. El tema de lletres falleres està treballant, tots els membres, i el que sempre dic, ho vaig dir en el CIDE i ara públicament ho dic així, olem per la Junta Local de Sàvila. Primer any, implicació màxima, èxit, ha sigut una experiència molt, molt positiva i enriquidora, perquè 54 treballs i el mateix és brutal. I és fruit del bon treball que jo tinc contacte amb, com sabeu, amb Albert i amb José Luis, que últimament José Luis també a les reunions de lletres falleres, sobretot Albert, és el que sempre ha estat ahí. Jo vull agrair en la terra dels meus amics que avui el treball que estan fent. I jo de Jesús, a tota la Junta Local, perquè esteu fent un treball fabulós, amb el Climent Matar. I estem encantadíssims en lletres falleres que estigueu com a membres. Ho dic a tots. Perquè va que sempre s'indicaré, i això és un poc la meva cullera. Jo dic una cosa. I no sabeu, o sigui, enguany, el 2016, lo de la Sira, els premis, ha sigut brutal. Però això no ha sigut 3 anys, El 2013 estarem ahí en el casino del Benimaclet. Sí, eren 4 anys, ni la fallera major de... No vinga ningú, ni guanya ningú, la fallera major de València, fallera... Ah, vale, si expliquem això per xus. Lo que vull dir en 4 anys, això, vull dir, ara també, i una de les que són molt orgullós de que el tema cultural... La tercera bomba. Sí, peguem la petardà, però la petardà perquè la fem... No, però la fem en un puesto que jo, home, jo estic acollonada, ja tela i s'estan manejant les coses. No sé què som. Ah, jo sí. La casa ja comença a dir tots els premis que n'hi ha. Vull dir que s'està treballant molt i també la festa de les lletres falleres s'està buscant un lloc emblemàtic i l'assistència també serà massiva. Xativa s'està estudiant també per a 2 anys, per 6 anys. El que estava agafant. Bueno, res, la cunya de lletres ja està feta i si no, els companys no me maten, José Luis, Albert, Miquel, Rafa, ja... Adéu,
crec que la ferroviària que ja fa molts anys que va guanyar per vegades totes les agències de la Generalitat a donar-se llibre. I a part, digamos, la FIFA no va participar en la Generalitat. Igual que Espanyol i les altres comissions que ara volen... Sí, la veritat que s'ha obert una participació més, sobretot a participar d'Espanya primer i després en Generalitat. És un poquet el concurs, que tenim televisió com a mira. És una putada, perquè al final són carreres un mes, i si no menys, però bueno, no, està bé. I la veritat que, no sé, entre els altres 4 anys, a partir de que eren 4, i ara ens van que eren 6. I sé que algú ha quedat les portes d'entrar i sé que n'hi ha diverses que han pogut sí que en premis, però que van participar en algun mes. Però bueno, això també ve de fer llibret de desembre, perquè com s'acaba en febrer mai no m'ha de fer. Això era dir, quantes hores dorms tu en desembre? Una vegada un poquito abajo y me la vi, aquello era bueno. Era fatal. Pero ahora eso pasa en medio que es mal. Eso pasa en medio. Pero sí, enseñar eso. Yo me el llibre ese de 2002 era un nano que estaba en medio mío en una casa con el llibre y estàvem plorant de la risa. Vas a ma mare que ve a les 2 del matí i del llibre i al final també ho passem bé, no és dos. Yo creo que son pros son estrés, o sea, porque realmente la tecnología te da un que no se alivien en tú y que pasen a las desgracias que... Pero bueno, eso es lo que tiene, no acostumbrarse. Cada año es un poco más divertido. Pero intenté educarlos, pensando, está súper bien educado ya. Que entrega enlaces, luego entregando carpetes, que eso es guay. Sí, yo creo que nosotros ya estaría sobre 130. Pero un libro ¿Pero qué? es más. La semana que viene van a juntarse en la mayoría. Hostia, la semana que viene. Si más, votaciones. No hay votaciones. La semana de general, es que es de marca. Yo cosa me le digo, el que ve el primer normalmente se hace un millón libre. Porque me motiva, me fresqué, tal. El que ve como alguna falla que ve nada antes de entregar, si me falta 4 del matí, pues yo soy una persona normal. Yo a las 4 del matí, pues estoy cansado, pues entregar. Pero tú durante el año vas a garantir de clase del diseño, ¿no? Porque no te enseñan, no te dicen tanto de diseño. Sí, yo faig diseño tot l'any. Lo que passa que no faig llibrets, faig altres coses. No, yo me referís que al llibre, perquè quan sé que te porten 20 llibres per a fer, no te decidan 20 llibres per a fer. Jo faig molts llibres, però tots els llibres són una boca obra, jo faig molts llibres batalleros, que són els més rentables. O sigui, Pipa. Bueno, que café o con mi cuadra. això són els més rentables econòmicament, però disseny, jo què sé, és que me dic això, si no sabe nada. Ya, es muy complicado que te vienen tantas ideas. No, lo que queréis mirar es que, por ejemplo, si cuando se habla de barcos, que tú lo vas a aplicar ahí, comes. Hombre, no, yo No es algo de no veo los sepáis, el chupe del USB y es que no, dejé pensar un poco en las cosas para participar en los otros esposos y el resto de los colores. y comentas en el programa. ¿Qué? ¿La nombre es la que te habrá el libre en Monta Feliz? No, Eso vale. Jo vaig 3 o 4 vegades a casa Miquel, allà al taller, te dic jo, a l'oficina, a veure, vaig presentar una idea, un color, un detall, ja he pensat en això i després me dic, ja, això és sorpresa. I quan me diu sorpresa és el que més m'encanta. Este año hay 2 pisos pilotos en la portada. Y es una pena molt y les hauria de valorar molt més. Sí. Bueno, un valorado todo lo que hago, ¿no? No, jo dic la que fallers, però el llibre i els fallers que toqui fer veig en els defectes del llibre i molta feina. Això dona molt. A ver, les falles volen lo más barato Y millor. Ahora, si es lo más barato, no puede ser lo millor. O sea, yo els llibres estos que te dic, batalleros, pues no cobren lo mateix que el llibre que no s'enxe que poesía, cuando la falla la mensual, pues
quan han passat pàgines de publicitat no puc cobrar el mateix que per fer un llibre que són 500 pàgines. Que de text m'ha quedat, de fotos, que cada autor de les fotos d'una manera. És que obrir Photoshop, retocar, perquè és un desastre. Jo proposo també, fer un curset de com entregar el material. No, però ¿Cómo se va a demandar y frente? Sí, però us beneficiaria perquè jo reduiria temps, i reduiria jo des de treball i reduiria el preu del llibre. O sigui, si jo m'hi enviaré, mire, 8 hores per tocar fotos i les fotos ja estiguen en format concret, doncs són 8 hores menys que cobraria. No se te han acabado las ideas. Vaig a l'hora, no, però pitxes de formes que no pare d'estudiar, de recursos, de llegir noves tendències. Una carrera que no va a llevar al Lo que veus per ahí també, nosaltres ens agrada molt fer el disseny d'imagina't una revista normal en llibret. Després tenim ja les nostres tècniques. Perquè preocupo molt deixar molt d'imatge. Prou habitual llibres d'això de 400 pàgines que tenen una... Cada vegada més, és el que estàvem comentant, cada vegada més els llibrets, no sé què passa, però se fan llibres més gordos, més duros, més bucais. Jo comencé a fer el Mocador. Culpa del Mocador. Disculpa, Mocador era mama de la cosa. No s'ho obligat. I jo abans, llibres de més de 300 fulles, no se feien, llibres de més de 300 fulles. Jo un any he fet per almenys 4 llibres de 300 fulles. Pero no están coordinados per el nombre de fulles. No, el nombre de fulles no te dona, pero... El tamaño no importa. Anem a hablar con Sí. O sí importa, pero no En este caso, para el premio no el tamaño. No es deberes, Yo voy a hacer un artículo más recuerdo en un libro que era el tamaño importa. Pero bueno, antes sí que importaba en xerrades. Però jo se feien seus i brots. Però ara la tendència és a reduir i fer continguts, així s'ha dit, les claus de l'èxit i de l'autosatisfacció, que és el primer premi, l'autosatisfacció de la pròpia comissió, s'han donat en aquesta taula. Per a fer un bon llibre. Així s'ha donat molta informació. Els llibres que jo faig se financen en publicitat. Mirar, a millor no és car si hi ha persones, a millor com Rafa o gent com vosaltres, que sou, per l'expressió, friquimals de... No, està mal publicat perquè està així davant i després però el Mocador és l'èxit del Mocador és Hugo. Si Hugo no estigués en el Mocador no existiria. Igual que vas a tirar del carro, de que haver algú que tira del carro. Està clar que Hugo sola no faria res. No faria res, perquè Hugo... És un equip. Però si no estigui la figura de Hugo a la que nos agarra a tots, no se faria res. Però això és com tantes coses de la vida. Cague 2 cerveses i ja està. Al final, com els llibres és una obsessió. No, per supost. No és que estigues pensant 24 hores, però en tot canvi de vegades pensant, veu coses i dius, hòstia, això... I no vos dol, les hores, si se prefiere estar de això, com que ara, jo què sé. No, claro, o sea, l'expressió no és la correcta, és el hobby de la persona. Exacte. Acabo de llegir que no entenc totes les hores que hice una hora de fallo. Va al gimnasio y... Jo soc faller per accidental i jo no soc faller normal, jo el primer any que estava plantant la falla i estava plovent i jo dic, bueno, ¿nos vamos o qué? I jo dic, no, hay que plantar la falla, és que està plovent. Dic, són de l'únic que... Ai, els tios ahí estaven plantant, no, i dic, està bé. Obrir sacs de terra, ficar el césped... Per això és que gent aquesta 60 que mola molt i arrastren i són els que estan fent les llibres que se fan. Els altres són artistes que estan ahí. Al final, el que dices, perquè com és la gent de la Malva, són 2 persones. No n'hi ha més gent, sí, que col·labora, participa, però els que tiren del carro i els que treuen el llibre abans són 2 persones. Sí, el Canet, el Gabriel, el Municipal o el Raval, també. És gent que ens agrada i... Saludos de xarxa de gent que us recolza, que us ajuda, ja sigui a part del Twitter, a part de
Ho deixem així? Una taula conversa molt agraïda, la gent que no s'ho ha perdut, és un dia complicat, però jo crec que mereixia la pena parar l'esforç i vindre, perquè jo crec que és molt productiva, hi ha gent molt intensa en el món de llibres de falla, gent que treballa moltes hores en els llibres, com fent-los, com coordinant-los, com coordinant el tema de premis, i jo crec que tot és positiu. Moltes gràcies a tots per vindre i això. Thank you.